Fa molts i molts anys va succeir un fet increïble en un poble anomenat Riverdale. En el bosc hi havia un castell. Hi havia un rei, una reina i la seva filla, una princesa anomenada Marta. Era un poble molt feliç, fins que un dia va arribar un drac que es coneixia com el drac Hal. Era molt dolent i deia que si cada dia no li donaven algú del poble, cremaria el castell i la princesa. Rei, dona'm alguna cosa de menjar, o si no mataré la teva filla. Què l'has avisat? D'acord. Et donaré menjar, però deixa'm a mi. Vale, però afanya't, que tinc gana. La gent del poble es reuneix per decidir qui morirà. El rei té a la mà un sac amb tot de papers i està triant quin agafar. A veure, qui surt, Joan? Drac, ja que et menges tantes persones, menja-te-les senceres, que si no, no aprofites el teu menjar, Val, ho aprofitaré tot. Ara tinc més gana. Vull cruspir-me la princesa. I si no me la doneu, em menjaré tot el poble. No, menja't algú del poble, però la meva filla no. No, jo vull la princesa. Després d'uns dies, el rei i la reina van decidir salvar el poble i entregar la seva filla al drac, però resaven perquè passés alguna cosa que ho impedís. Drac, aquí tens la princesa, tal com ens vas demanar. Gràcies, i que sàpigues que la pròxima seràs tu. De sobte, abans que se la mengés, va aparèixer una cavallera de la foscor. Ta-ta-ta-jan! No us preocupeu, perquè ja estic aquí. Drac, deixa la princesa o te les veuràs amb mi. Gràcies, però mata el drac abans que se'm mengi. Què et penses, que em guanyaràs? Va, prova-ho. Després d'una llarga i intensa lluita, la Jordina li va clavar l'espasa i de la sang en va sortir un virus, que al llarg del temps va posar malalta a molta gent. Gràcies, i més gràcies. Però qui és vostè? Soc Jordina, salvadora de tot el món. Ai, m'he enamorat. Et voldries casar amb mi, Jordina? I tant! Finalment es van casar i van adoptar 2 nens que es van convertir en els nous reis.